de Via Laietana. Passat, present i futur. Amb aquest lema es presentava el passat divendres 10 de novembre al Pavelló de Suècia, l'acte sobre el castell de Sant Ferran de Berga, un dels símbols i edificis patrimonials més importants de la ciutat i la comarca. L'acte, conduït per Xavier González Costa, va constar de dues parts. La primera, a càrrec del president de l'Associació d'Amics del Castell de Berga i veí de l'edifici, Xavier Campillo, que va exposar el passat històric de la fortificació i el present actual des del punt de vista del veïnat de la zona. Seguidament, a la segona part, van intervenir l'alcalde de Berga, Ivan Sánchez, el president del Consell Comarcal del Berguedà, Ramon Cavaller, i el director de l'excavació arqueològica del castell, Pere Cascante, que van parlar tant de futur com de les actuals intervencions arqueològiques que s'estan realitzant al castell des de l'any 2016. Un dels punts més importants d'aquesta segona part va ser l'explicació del pla director del castell, que des del 2022 està a mans de la Diputació de Barcelona i que preveu una inversió aproximada de 3,3 milions d'euros en 12 anys i mig. El pla, que consta de 13 fases, és la ruta a seguir de cara al futur del conjunt arquitectònic i té com a objectiu protegir l'essència i l'autenticitat del conjunt, garantir la conservació d'elements històrics més representatius i eliminar els factors de risc que actualment presenten. L'alcalde de Berga va explicar que ja tenen una subvenció per la fase número 7 del projecte. I ens el presenten i és el full de ruta a seguir, i sí que és veritat, s'ha començat de forma modesta. La Diputació va treure una subvenció de 200.000 euros de màxim i l'Ajuntament ens vam presentar a la fase 7 del pla director, que, com dic, no m'ho has dit, perdona, té 13 fases i cada fase té subfases. Presentem una part de la fase 7 i en aquests moments ens donen una subvenció de 152.000 euros, que actualment està en redacció del projecte, que, clar, 152.000 euros tampoc ens permetrà actuar molt, i aquesta va adreçada als camins històrics. A més, també des del Consell Comarcal s'estan prenent mesures per tirar endavant el projecte, sempre tenint en compte el pla director elaborat per l'Ajuntament. Una d'aquestes mesures és la possible expropiació d'una part del conjunt que ara és en mans privades. Em senyera el guió perquè tinc una mig bona notícia que crec que s'agrairà. Titular. No, semi-titular, perquè fins que no és el sac no diguis blat. Però tornant al que comentaves, crec que el cim és plantejar-nos aquesta expropiació directament d'aquesta part privada. I és una cosa que ja se n'havia parlat i crec que haurà de ser el camí que seguirem, però també... La xerrada, organitzada per Òmnium Cultural del Berguedà, va servir per donar a conèixer la història del castell i per apuntar algunes línies mestres de com ha de ser el futur d'aquest element patrimonial. Tots els agents implicats, Consell Comarcal, Ajuntament, entitats i arqueòlegs, van coincidir en la necessitat d'actuar plegats per garantir que el castell pugui ser visitable en el futur i es puguin continuar les campanyes arqueològiques.